El passatge Mas de Roda era el passatge que jo feia cada dia per anar a l'escola. I va ser el primer lloc. Aquest era un barri on hi vivia molt poca gent. Hi havia moltes fàbriques, molts tallers, moltes agències de transports. La gent hi vivia molt poca gent. I, per tant, era un lloc que no sortia mai enlloc, que no el veies mai reflectit enlloc, i em va sorprendre molt, amb els anys, veure una pel·lícula del Pere Portabella, un director de cinema experimental, on sortia aquest carrer, que era el carrer que jo feia cada dia. Jo volia ser escriptor, i per tant descobrir que aquest lloc, que era el meu món, havia estat tractat per un cineasta que admirava, doncs per mi va ser, en certa manera, el descobriment de que es podia parlar sobre aquest món que era el meu món propi. Som al carrer Ramon Turró, entre Ciutat de Granada i Badajoz. És un tros de carrer que popularment en el Poble Nou se'l coneix com el barri de la Plata. És el barri on van venir a parar emigrants valencians a començaments del segle XX, fins a la dècada dels anys 30, que venien atrets, sembla ser, per un negoci de boters, de construcció de botes de vi que hi havia en aquest veïnat, i per construir el metro de Barcelona. O sigui, després de la migració interior catalana, després venen els valencians, després ja venen els murcians, que aquests hi ha més literatura, i després ja ve, diguem-ne, els andalusos i tot això, no? Llavors els valencians han quedat, com que a més es van integrar molt fàcilment, han quedat desapareguts, no? Aquí la veritat és que quan vens aquí ja no hi ha ningú que se senti valencià, o sigui, tothom està... Ja a l'època, quan jo era petit, ja era així. És a dir, la gent ja sabia... Tothom s'havia integrat, tothom era català, etc. No? En aquest sentit, a casa meva era una mica una excepció, perquè per unes circumstàncies determinades el meu pare va continuar sent valencià fins a l'últim dia. Jo crec que el llibre acabarà sent una tragèdia, o sigui, ha començat així com plàcid i tal, però acabarà sent un drama, perquè hi ha un drama de fons aquí, que és el xoc entre dos mons, no? Que és el món català, que era el món de la meva mare, i el món castellà, valencià, però de la part castellana, que era el món del meu pare. Amb dos mons de referents i de sistema de valors totalment diferent, i això anirà sortint en el llibre d'una manera progressiva, i serà, jo crec que el fil, serà l'argument pròpiament dit del llibre. Poble Nou és un barri que ha estat molt massacrat per les reformes urbanístiques de la ciutat, no? Tenia un caràcter propi molt important, però amb les successives reformes, no totes afortunades, doncs ha perdut part d'aquest caràcter, no? En certa manera, cada vegada que vens aquí és com l'última oportunitat, perquè hi ha molts trossos que estan afectats, moltes cases que han d'anar a terra. Quan parles amb els veïns o els antics veïns, tots t'expliquen que tenen uns ordres per fer-los fora, etc. O sigui, és en certa manera tornar en un món d'una fragilitat absoluta que dintre de molt poc potser només existirà en la teva memòria.